la pressió, Digues, perdona. No, i una mica, és a dir, per tant, són gent del poble, gent, diguéssim, de teatre amateur, per dir-ho d'alguna manera, no? Sí, només es reuneixen. per aquest dia, no? Per aquests actes. Sí, sí, a veure, hi ha gent que fa teatre, també, amateur, amb altres companyies o grups, però sí, són bàsicament... A veure, ara s'ha eixamplat molt, ja el ventall de l'elenc d'actors, ara hi ha actors de per tota la comarca de l'Alt Empordà. Quanta gent hi intervé en la passió? Doncs una vuitantena de persones, aproximadament, sí, déu-n'hi-do. Amb tot el que comporta lligar horaris amb els assajos i ara que aquell es trobi bé, també intentem doblar molts personatges dels principals, per si algú no està bé o que sí, doncs... Perquè, a més, això ho feu en un paratge natural, doncs, que és l'Horta d'en Cossí, no? Perquè, clar, dius, no és a fer un teatre, sinó que... No, clar, més risc per agafar refredats. Exactament, no ho sabies, no? I en aquest temps, encara més, no? Exacte. Sí, exacte. Bueno, s'ha fet aquí i és com una tradició, també. És que el paratge aquest de l'Horta d'en Cossí és un paratge natural, és preciós, és preciós. I ara perquè se celebra a la tarda, però durant molts anys que s'ha fet a la nit, la gent estoicament que ha assistit com a públic, doncs, bueno, ben abrigats, amb mantes, perquè, esclar, hi ha hagut anys fins i tot que com mig nevat, no? Clar, sí. No, però val la pena, perquè ja t'ho dic, el paratge és preciós, és un escenari natural, en diferents terrasses, que ens dona diferents profunditats dins l'espectacle. Té molt bona acústica, tot i ser l'aire lliure. Perquè això que té una cosa important, com està feta la infraestructura, no és com un teatre, doncs la llum, el so, sí, sí, sí. El so bueno, que està gravat o... No, tot és viva veu, és teatre, sí. sense microfonia, ja t'ho dic, per això té bona acústica. I s'ha fet també durant molts anys, s'ha fet durant la nit, però vam tenir, fa un parell d'anys vam tenir uns incidents, uns robatoris, que tota la infraestructura d'il·luminació doncs, va desaparèixer. Va desaparèixer i a correcuita aquell any vam poder salvar com vam poder i vam prendre la decisió de fer-ho... Fer-ho al cap tard de l'estat. Sí, aprofitant la llum natural i l'invent va funcionar molt bé i ara ho mantenim així, perquè primer ja no fa tanta fred a la tarda. També tens un tipus de públic més familiar, que també ja va bé, no? Si també acostes la passió a gent més jove, i està bé això, està bé. Per tant, està adreçat a un públic més general, no? Sí. Quins dies es fa? Quines representacions es feu? Doncs la fem 3 dies. El primer dia és el 24, diumenge 24 de Rams. Diumenge de Rams, sí. El següent dia és el divendres 29 de març, divendres Sant. I l'últim dia és el diumenge de Pasqua, el 31. Els dos primers dies, 24 i 29, a les 6 de la tarda. I aquest any, com que hi ha el canvi d'hora, el dissabte 30, sí, el 30, sí. Doncs el 31, l'últim dia, ho fem a les 7 de la tarda. A les 7 de la tarda. Sí, per aprofitar el que deies del... Al cap tard, suposo que encara hi ha llum, però hi és una llum més foscant, perquè totes les escenes puguin tenir aquest to de màgia i de misteri, però al mateix temps d'un relat bíblic. Exacte. Suposo que aquesta passió està fonamentada en la Bíblia i en els evangelis. Evidentment, tot i que ho considerem més ja com un teatre popular per acostar-ho més a la gent, però clar, els últims dies de la vida de Jesús van passar moltes coses, molts esdeveniments importants per entendre moltes coses i és bo que molts ho sàpiguen, no? Se sorprèn, molta gent se sorprèn, no saben moltes coses d'on venen o per què venen, no? I només que d'aquí ho poden treure. Molt bé, doncs us encoratgem en la vostra tasca i en el vostre servei i que esperem que aquest any el temps també acompanyi i que es pugui fer dignament i com es mereix aquesta vostra representació de la passió i per molts anys més. Moltes gràcies a vosaltres. I a vosaltres, si Déu plau, tornarem a trobar ja aquí el diumenge de Rams.